molt i amb la sortida davantera comprimida i per tant doncs podem anar amb la màxima seguretat en el tret davanter, tot a punt, recordem Mister Faltes. Esperant ja, aquí tenim aquesta bandera verda, graella completa, es retira la bandera vermella, tot pendent de semàfor, i sortida, l'escut de la sortida de Mira Botxini Sant Feliu, francament amb Thomas Aleira, que ha sortit finalment a la tercera plaça. Atenció perquè Botxini es queda cinquè, pràcticament sense canvis respecte al que teníem a graella, veiem una caiguda, probablement bandera amarilla. un problema aquí tenim, atenció. Pero no cogen, ¿o qué? Els comissaris de pista. Bandera amarilla, tío. Quita la moto. Perquè sembla ser que s'ha fet mal. El pilot. Tenim els serveis mèdics atenent. Atenció, sisplau. Pista lliure de tot el personal que no sigui estrictament comissaris. El pilot de programes que era Giovanni Mussei, dorsal 200, pilot italià d'Honda. Està sent atès, ja està retirat. Atenció, per tant, doncs, pista ja lliure. I aquí tenim el passa de Mauro Verbonen, el primer bus de finlandesos Barna. Adrián Charrino, sempre de Gonzalo, Thomas Aleira, Ivan Lanzarini, quart. Davide Botxini, l'altre Sviantino, cinquena plaça. Cristian Rabaghi, en la sisena. Setena per Ya este como entra, guau. Perfecte, situat en vuitena posició. Gran sortida de Cotxarrer.